Les empreses de lleure educatiu i sociocultural han de fer front a reptes de finançament, de regulació, de visibilitat, de representativitat, de professionalització. L'escenari és complex, però davant els grans reptes també hi ha grans solucions. En una paraula, ASELLEC, l'Associació Catalana d'Empreses del Lleure, l'Educació i la Cultura. L'ASELLEC és l'associació patronal de referència a Catalunya i des que es va crear l'any 2001 agrupa, representa i fa visible un sector que és econòmicament sostenible i, sobretot, socialment necessari. Algunes dades que ajuden a veure les coses en perspectiva. Estem parlant d'una facturació anual de més de 150 milions d'euros i més de 10.000 llocs de treball estables de mitjana. L'ASELLEC és un agent professionalitzador que impulsa la qualitat en el sector educatiu i cultural i alhora és un instrument clau per a la promoció i el desenvolupament empresarial. De fet, des de l'organització oferim a les prop de 150 empreses associades formacions i serveis en tots els àmbits de l'activitat. I ho aconseguim gràcies a la nostra estructura, amb 3 peces que es complementen i cobreixen l'ampli ventall d'actuacions possibles. En aquests 25 anys de vida hem superat moltes fites junts i ara, a més, ha arribat el moment de fer un salt endavant. Com a representants del sector estem treballant pel reconeixement de l'administració amb la creació d'una taula professional del lleure educatiu i sociocultural. Per millorar el coneixement del sector amb la creació de l'Observatori del Lleure, l'Educació i la Cultura. Per créixer al costat dels nostres treballadors a través de l'impuls professional i la formació. Per fer visible la nostra aportació social amb els futurs Premis ASELLEC. I per fer créixer i consolidar la comunitat educativa i cultural amb una nova plataforma tecnològica per compartir serveis i agrupar el sector. Si ets del lleure, de l'educació i de la cultura, l'ASELLEC t'interessa. Fes sentir la teva veu.